Bueno, jo crec que hem tingut un problema ofensiu clar, no? La defensa els tres primers quarts hem estat bastant bé, però clar, després en atac posicional hem ficat les boles dins i els han tret fora i els nostres estem fora sols i no estem encertats. Sí, bueno, jo crec que ens hem arribat a ficar 4, si no recordo malament, a base de defensar molt i d'esforçar-nos molt, i després ahir quan semblava que els teníem, no hem estat encertats i ells han estat encertats i tornat a veure una altra vegada la diferència, entendre el joc, un jugador amb molta experiència, malgrat que fa un any que no juga, i es farà millors. O sigui, és un jugador que una de les seves característiques, té moltes, no? Però principalment és que fa millors els companys. No?